Joan, capítol 13, versets 1 al 15. Era abans de la festa de Pasqua. Jesús sabia que havia arribat la seva hora, l'hora de passar d'aquest món al Pare. Ell, que havia estimat els seus, que eren al món, els estimà fins a l'extrem. Mentre sopaven, s'aixecà de taula, es tragué el mantell i s'assenyí una tovallola. Després va tirar aigua en un gibrell i començà a rentar els peus dels deixebles i a eixugar-los amb la tovallola que duia cenyida. Quan arribà Simó Pere, aquest li diu: «Senyor, tu em vols rentar els peus?» Jesús li respon: «Ara no entens això que faig, ho entendràs després». Pere li diu: «No em rentaràs els peus mai de la vida». Jesús li contestà: «Si no et rento, no tindràs part en mi». Li diu Simó Pere: «Si és així, Senyor, no em rentis tan sols els peus, renta'm també les mans i el cap». Després de rentar-los els peus, es va posar el mantell i tornà a taula. Llavors els digué: «Enteneu això que us he fet? Vosaltres em dieu Mestre i Senyor, i feu bé de dir-ho, perquè ho soc. Si doncs jo, que sóc el Mestre i el Senyor, us he rentat els peus, també vosaltres us els heu de rentar els uns als altres. Us he donat exemple perquè tal com jo ho he fet, ho feu també vosaltres».